viurà una experiència singular i gaudirà d'una selecció d'obres del compositor George Frederick Handel. Combinant-se amb l'espectacularitat dels focs d'artifici aèris i aquàtics de Pirotècnia Tomàs i amb la sonorització de EJR Systems, tot amb un marc incomparable com és el castell de Peníscola. Amb aquest piro musical, l'Institut Valencià de Cultura, la Diputació de Castelló i l'Ajuntament de Peníscola els animen a assistir als 13 magnífics concerts d'aquesta 24a edició del Festival de Música Antiga i Barroca de Peníscola. Entre els dies 2 i 11 d'agost, al Castell del Papaluna, es podrà gaudir de les actuacions d'intèrprets de prestigi internacional com Vivaldi Ensemble, Jacob Fanlo, Música Trobada, Amistis, Elia Casanova i la Tendresa, La Dispersione, Capella de Ministres, Música Ficta, Nordic Voices i Glee Incognito. Els dies 3 i 11 d'agost s'oferiran dos concerts gratuïts dirigits al públic familiar en el Palau de Congressos. En aquest mateix auditori s'oferirà el concert de clausura el dia 12, interpretat per Jordi Savall, Esperion 21 i Tempembe Ascende Continu. Els esperem. Mentrestant, gaudisquen de l'espectacle El color de la música, de Pirotècnia Tomàs i l'obra de George Frederick Handel. Buenas noches, señoras y señores. A continuación van a vivir una experiencia singular y a disfrutar de una selección de obras del compositor George Frederick Handel, combinadas con la espectacularidad de los fuegos artificiales, aéreos y acuáticos de Pirotecnia Tomás y la sonorización de EJR Systems. Todo ello sobre un marco incomparable como es el Castillo de Peníscola. Con este piro musical, el Institut Valencià de Cultura, la Diputación de Castelló y el Ayuntamiento de Peníscola les animan a asistir a los 13 magníficos conciertos de esta 24ª edición del Festival de Música Antigua y Barroca de Peníscola. Entre los días 2 y 11 de agosto en el Castillo del Papaluna se podrá disfrutar de las actuaciones de intérpretes de prestigio internacional como Vivaldi Ensemble, Jacob Fanlo, Música Trovada, Amistis, Elia Casanova y la Tendresa, La Dispersione, Capella de Ministres, Música Ficta, Nordic Voices y Glee Incognito. Los días 3 y 11 de agosto se ofrecerán dos conciertos gratuitos dirigidos al público familiar en el Palau de Congresos. En este mismo auditorio se ofrecerá el concierto de clausura el día 12, interpretado por Jordi Savall, Esperion 21 y TMB Ensemble Continuo. Les esperamos. Mientras tanto, disfruten del espectáculo El color de la música, de Pirotecnia Tomás, con la obra de George Frederick Handel.